L'Ajuntament impulsa un pla de millora urbana per a la Rambleta del Pare Alegre a l'entrada sud de la ciutat. El ple aprovarà definitivament un pla que, entre d'altres actuacions, preveu la construcció de més de 200 habitatges, 60 dels quals de protecció. També es farà una rotonda de dos carrils a l'alçada del carrer Lepant, a tocar de la gasolinera, que permetrà accedir a la Ronda de Ponent i a la Nacional 150. El pla rebaixa el sostre residencial inicialment previst en un pla especial del 2012 i el deixa en uns 17.000 metres quadrats. 4.000 metres quadrats es destinaran a l'activitat comercial. Habitatges i oficines es reparteixen en tres edificis de 15, 8 i 4 plantes a l'alçada del carrer Torres i Bages, davant l'hotel Don Càndido. D'altres edificacions previstes dins el pla juguen amb volumetries flexibles que donaran singularitat a la Rambleta. Pel que fa a l'espai públic, la rotonda tindrà passos de vianants elevats per a una mobilitat amable i integrada en la trama urbana. S'eixamplarà una vorera del carrer Tren Baix que perd la línia d'aparcament, però manté els dos carrils de circulació ascendents. S'elimina un carril ascendent a la Rambleta que es converteix en carril bici. Tot el projecte està supeditat a la construcció d'un gran giratori per a la distribució de les autopistes al sud de l'edifici dels jutjats i d'una possible construcció d'una estació dels ferrocarrils de la Generalitat. Tot plegat amb una previsió d'obres d'uns 3 anys i una inversió de 7,5 milions d'euros, gairebé 4 només per a la urbanització de l'espai públic. En la Comissió de Territori, l'oposició ha celebrat la construcció d'habitatge protegit, tot i considerar que no és el millor dels projectes per a aquesta zona de la ciutat.